Hola, bona tarda i benvinguts un dia més a la Furgó del carrer Major. Avui des de Reus, a la nova i a punt d'inaugurar-se delegació de Reus del Col·legi de Metges de Tarragona. I aquí ens acompanya la vicepresidenta de la delegació de Reus, la Mireia García Villarrubia. Molt bona tarda, Mireia. Bona tarda a tothom. Aquesta renovació del Col·legi de Metges de Tarragona aquí a Reus, que porta molt de temps per fer-se. Sí, la veritat és que aquesta seu, bueno, aquest local, no? el vam adquirir el Col·legi Oficial de Metges de Tarragona a l'any 1978, ara parlàvem amb el Conrad, que és el que trobareu sempre aquí, i realment fa molts anys i des de llavors no s'havia fet cap reforma, no? Amb tots els canvis que hi ha hagut i tota la tecnologia que ha canviat, i realment doncs, aquesta Junta ho ha fet no? palè i ha fet aquesta reforma que estem molt contents perquè el canvi ha sigut molt gran. Quina és la raó de ser d'aquesta reforma i realment quines són les coses que creieu que realment són una millora? Bueno, la millora és l'obertura d'espais, fer que aquesta seu sigui dels col·legiats, no? Abans potser era una seu molt més tancada, molt més fosca, i amb aquests canvis de colors i amb aquests canvis de formatius, no? De la fusta que acull més el que és el servei de col·legiat, doncs volem que aquesta casa sigui la casa de tots, no? De tots els metges i la ciutadania, fins i tot. Llavors, el que hem fet ha sigut també una reforma integral de lo que és la seu de baix, i nosaltres a dalt tenim també una altra planta que formava part de la seu com a tal, perquè era una sala d'actes, però després de donar-li molts tombs i pensar que realment aquesta sala d'actes no arribava a l'aforament dels cursos que nosaltres realitzàvem, vam intentar fer-ho, però per uns temes de baixants i arquitectura no va ser possible, i bueno, com arreu sempre estem innovant, no?, i pensant una mica més enllà, doncs ens ha portat a fer un home living, que li diem, que el que tenim són 5 habitacions amb 5 lavabos i 2 espais comuns que són la cuina i el menjador per futurs residents o per col·legiats que arribin a Reus i tinguin problemes per accés a l'habitatge. Comentava que volen que aquesta delegació sigui una mica la casa de tots, que es fan cursos. Realment, quina és l'activitat en el dia a dia del Col·legi de Metges aquí a Reus? Bueno, aquí a Reus, bàsicament, és el que us deia. Sempre trobareu el Conrad, que és el nostre personal d'administració, i sempre trobeu doncs, amb ell per qualsevol tema que tingueu relacionat amb la col·legiació dels metges. No? Doncs ja sigui informació, ja sigui oferta també de serveis, que dins del col·legi també tenim uns serveis que oferem als nostres col·legiats, no? O fins i tot com ara que arriba el Nadal, doncs el Conrad ens baixa els números de loteria des de Tarragona fins a Reus, que això pels de Reus és molt important, no? I moltes altres coses, doncs això, tenim un espai comú que hem fet una sala bastant gran, que serà una sala de reunions molt bonica, en la qual estirarem per fer reunions aquí a Reus i que la gent conegui la nostra seu. I bàsicament és això, és atenció col·legial i oferir una casa per qualsevol que es vulgui reunir amb aquesta seu. Formacions també? Els metges estem en constant formació? Els metges estem en constant formació i bueno, a la sala que ens ha quedat realment és una sala per formar doncs, entre 20 i 25 persones, amb la qual seria per format breus i curs de cursos. Però aquí a Reus tenim una oferta de sales impressionant, no? Llavors sempre tenim al costat la Facultat de Medicina, que té una sala d'actes espectacular, o ja sigui l'Hospital de Reus, o sigui altres llocs de Reus on també podem fer activitats com a cursos i formacions i jornades. Quina importància té que una ciutat gran com Reus tingui la seva pròpia delegació del Col·legi de Metges? Bueno, és important també perquè aquí a la seu de Reus donem servei al 26% de la col·legiació de tota Tarragona, perquè no només és Reus, sinó és Reus, Baix Camp, Conca, Ribera d'Ebre i Priorat. Tots els metges d'aquestes comarques tenen com a seu col·legial la de Reus, no? I és molt important que tinguin una persona de referència, que us deia abans, no? I que realment se la sentin seva i si mai necessiten res, doncs que la properia d'estar a prop del col·legiat és molt important, no? Que tinguin un problema, que sàpiguen on s'han de dirigir i que la tinguin al costat de casa. La Mireia García Villarrubia és la vicepresidenta de la delegació de Reus d'aquí del Col·legi de Metges de Tarragona, però també és metgessa de salut, de metgessa de família. No sé si em pot explicar la realitat que viu ara mateix aquesta especialitat.
Bueno, la realitat de la medicina familiar i l'atenció primària en general, estem en molta revolució actualment, no? Perquè bueno, estem veient que és una medicina de família que estem bastant sobresaturats i sobrecarregats, perquè som la porta d'entrada i no volem ser la porta d'entrada, sinó volem ser l'eix central del sistema, no? En el qual nosaltres siguem els que aportem valor amb aquest sistema sanitari i que el que dèiem de que es tinguin a prop, no? Nosaltres som el metge de prop dels ciutadans, és a més en aquell que tenen un problema i preferim que vinguin a nosaltres i nosaltres ja decidim a on ha d'anar, a l'hospital, depèn de toqui, no? I realment estem amb molt de canvi perquè també comencen a entrar molts actors dins de l'atenció primària i comunitària i per exemple els CAPs ara treballem també amb psicòlegs no clínics, treballem amb nutricionistes comunitaris, amb fisios comunitaris i ens hem d'articular amb tots aquests actors dins del sistema i per nosaltres són de bastanta ajuda, no? per poder derivar amb aquestes persones que realment nosaltres no tenim el temps per poder-hi estar amb elles i els podem derivar amb aquestes activitats comunitàries que crec que és molt important també. I considera que actualment necessitarien més recursos per encara oferir un servei de més qualitat? Realment els recursos els necessitem sempre, no? Però jo també faig la reflexió que al final els recursos són finits i el que crec que sí que necessitem, i sobretot aquí a Reus, és una bona xarxa i interlocució entre els diferents actors del sistema sanitari, no? Ja sigui amb l'hospital, ja sigui amb els centres de rehabilitació o fins i tot amb els centres de medicina privada, no? Perquè també n'hi ha aquí a Reus. Llavors necessitaríem que hi hagués una xarxa molt més entrelligada i molt més afiançada per poder fer una bona salut pels nostres ciutadans de Reus. I com a punt ja per acabar, el dia 30 de novembre és el dia de la lluita mundial dels trastorns de conducta alimentària, els TCA. No sé quina valoració en fa i quina és la seva perspectiva com a metgessa. Bueno, ens hi trobem bastant. Nosaltres, els metges de família, com sabeu, tractem els adolescents, o sigui, entren als nostres cupos els pacients que tenen més de 15 anys i malauradament en veiem, i en veiem molts. I si t'he de dir la veritat, la meva percepció és de frustració. És de frustració perquè no tinc a on enviar-los, no? D'alguna manera ràpida, fàcil i àgil, perquè quan et fan la consulta, ja sigui el pacient o els pares, els familiars, normalment també, em costa molt trobar un lloc a nivell públic, no? Que sigui ràpid, àgil i eficaç d'alguna manera, no? Llavors sí que hi ha centres privats que també hi treballem i també podem derivar, però hi ha depèn de si hi ha recursos econòmics en aquella família o no n'hi ha, no? I sí que és veritat que necessitaríem doncs, aquest reforç de tot aquest servei perquè és un trastorn que ha augmentat i jo recordo la pandèmia doncs, de cada setmana una persona em venia amb aquest problema i la meva paraula és frustració perquè intentes ajudar-los però la meva ajuda no és suficient. Doncs amb aquesta reflexió sobre els TCAs, un problema cada vegada creixent inclús, podríem dir, deixarem aquí la furgó d'avui. Ens ha acompanyat la Mireia García Villarrubia, la vicepresidenta de la delegació de Reus del Col·legi de Metges de Tarragona, avui que s'inaugura aquest nou espai reformat. Moltíssimes gràcies, Mireia. A vosaltres. I fins aquí la furgó. Ens veiem demà. Adeu. Adeu.